Em trobo a la vora d'un llac i, com és estiu, el nivell ha baixat molt, com podeu veure, i surt el que hi ha al fons. I en aquest fons m'he trobat això, un plom que algun pescador fa molt de temps havia perdut. Una cosa que estava oblidada, ara que el nivell de l'aigua ha baixat molt, surt a la llum i ho podem trobar i recuperar. Sabeu, a la vida tenim ploms, els defectes de caràcter, que de vegades queden enfonsats i oblidats perquè les coses ens van bé i com tot va bé ens oblidem d'aquests defectes de caràcter fins que arriba un moment de sequera espiritual, un moment en què les coses baixen i els defectes de caràcter surten cap enfora una altra vegada. Saps que de vegades Déu permet que hi hagin situacions de sequera en la nostra vida precisament perquè ha arribat el moment de recuperar alguns defectes de caràcter i treure'ls de la teva vida i millorar-la? Així que no et preocupis si estàs passant per un sot. Segur que és per alguna cosa.